s'ha oferit aquesta campanya que va dirigida en primària per alumnes de quart i de sisè i per als IES de primer i de segon. Tindrà dos fases, una que serà la fase teòrica, que s'impartirà en les pròpies aules dels centres educatius, i per un altre costat la fase pràctica, on se portaran una sèrie d'elements per a fer les pràctiques en els centres educatius.